Doncs gràcies, director, i ja que tinc el micro, doncs aprofito per agrair-vos en nom de l'Oficina Antifrau de Catalunya i en el meu propi doncs l'oportunitat que ens oferiu d'estar avui aquí presents i a través de la nostra intervenció doncs mostrar quin és el posicionament de la institució de l'Oficina Antifrau de Catalunya en matèria de transparència, atès que la llei que la va crear, la llei 14/2008, encomana en aquesta institució específicament tasques i una missió en la preservació de la transparència en el sector públic de Catalunya. Bé, vivim moments en què la percepció que la ciutadania té de les institucions i dels seus governants està molt condicionada per la desconfiança. La confiança, sens dubte, afavoreix la complicitat i la participació de la ciutadania en els afers públics, l'empodera, proporciona legitimitat per al desenvolupament de les polítiques públiques i, per tant, la confiança s'ha d'entendre, com ja s'ha dit aquí, que és un factor clau de l'anomenada bona governança. Una de les amenaces més reconeguda i habitual per a la confiança és la mentida. Mentir, podem definir-ho com actuar intencionadament per ocultar o tergiversar informació, conductes o emocions amb la intenció d'enganyar. Això pot succeir tant de manera activa com acció, però també per omissió. En aquest sentit, l'omissió deliberada d'informació amb la finalitat d'ocultar un error administratiu, d'ocultar o amagar una mala gestió o una decisió arbitrària, per posar algun exemple, ha de ser considerada a tots els efectes mentida. Històricament, la conveniència o no d'enganyar el poble ha estat objecte de més d'algun debat filosòfic polític. El 1778, situint-se en l'època del despotisme il·lustrat, el monarca prussià Frederic II va auspiciar un concurs convocat per la Reial Acadèmia de Ciències de Berlín que tenia per objecte precisament que es presentessin dissertacions sobre si era útil pel poble ser enganyat, ja fos induir-lo a nous errors o ja fos mantenir-lo en els que ja es pogués trobar. En aquest concurs hi van presentar fins a 42 originals. I tot i que el que va motivar el monarca Frederic II a convocar aquell concurs era precisament el rebuig que li produïa les tesis de llavors Maquiavel amb el sentit de ser favorable a la mendacitat i a la mala fe del príncep, la conclusió final d'aquella convocatòria pública va ser paradoxalment que sí que convenia enganyar el poble pel seu propi bé, perquè el poble té deficients condicions intel·lectuals i per això, i això justificava la necessitat o la utilitat del seu engany i de la mentida, en definitiva. La teoria de la noble mentida ja té antecedents molt abans. He d'advertir que entenc que la majoria dels aquí presents això ens pugui repugnar o puguem rebutjar-ho frontalment, el plantejament, no hem de menystenir o no hem de descartar que actualment entre les elites governants encara hi hagi o pugui haver-hi gent que resisteixi a considerar la ciutadania com adulta i plenament capacitada per a ser coneixedora de la veritat. I un exemple no massa llunyà el tenim amb el que va succeir amb la suposada existència d'armes de destrucció massiva en el cas de l'Iraq i el discurs que es va elaborar per justificar la invasió per part dels Estats Units. El que hi ha en joc, o el que està en joc quan parlem de transparència, és l'anomenat dret a saber. I de fet aquest és en realitat un prius, la transparència. És el que representa el fonament substantiu d'una manera de governar, d'una manera d'exercir el poder, que és la transparència. Convé situar-nos, o convé fer un breu repàs per situar-nos d'on ens trobem en aquests moments
en el nostre entorn. Venim, sens dubte, d'una llarga tradició de secretisme en el funcionament de les nostres institucions. Ja, per exemple, de l'encara vigent Llei de Secrets Oficials de l'any 1968, és curiós o és paradoxal que l'exposició de motius d'aquesta llei proclamés com a regla general precisament una manifestació del dret a saber i de fet donava una definició que avui seria o que podríem els que estem per això avalar absolutament. L'exposició de motius de la Llei de Secrets Oficials el que deia és que les coses públiques que a tots ens interessen poden i han de ser conegudes de tots. Això és absolutament vàlid avui. El que passa és que la Llei de Secrets Oficials, juntament amb això, entre altres mancances, naturalment mai no va preveure la desclassificació automàtica per transcurs del temps de determinades informacions i això condueix, com per exemple, a que determinades actuacions bèl·liques succeïdes durant el segle, o maniobres militars succeïdes durant el segle XIX, encara avui continuen sent secretes. Però ja en temps proclamada la Constitució, la norma de referència avui sobre la regulació substantiva del dret d'accés a la informació, sobre l'accés de la ciutadania a les informacions públiques, és sens dubte la Llei de Règim Jurídic de les Administracions Públiques i Procediment Administratiu Comú, la Llei 30/1992 i en concret el seu article 37. Aquesta norma el que feia era, o el que va fer, va ser desenvolupar directament el mandat de l'article 105B de la Constitució. Bé, l'article 37 de la Llei 30/92 és veritablement extens i contràriament al que podria deduir-se de l'exposició de motius d'aquella llei de règim jurídic, el conjunt d'excepcions o les excepcions a la regla general d'accés són tantes en l'article 37 que realment l'efecte que produeix és precisament el contrari a l'obertura que proclamava la pròpia llei 30/1992. I pel que fa a la normativa de funció pública, encara avui hem de tenir present que el mandat o les normes de funció pública continuen proclamant els deures estatutaris de confidencialitat i de discreció com a manera de comportament dels servidors públics. És cert que pel que fa a la normativa sectorial, hi ha hagut certs avenços en matèria de la regulació i de l'obertura en matèria d'accés a la informació. Així, per exemple, pel Parlament de la Catalunya, la llei 10/2001 d'arxius i documents certament conté alguna regulació sobre l'accés a la informació pel que fa als arxius. En posterioritat, per la llei 27/2006, hi ha un avenç més significatiu amb una norma molt concreta que és la que regula l'accés a la informació en matèria de medi ambient. I posteriorment, també podem citar la llei 11/2007 sobre accés electrònic als serveis públics. Certament, aquesta normativa sectorial ha obert, en certa manera, la porta a una flexibilitat superior, a una regulació més accessible de la ciutadania a la informació, però sempre des d'una perspectiva sectorial. Per tant, continua encara avui sent pendent el canvi cap a una veritable cultura administrativa de la transparència. Només dues dades. Una pel que fa a la percepció ciutadana i l'altra relativa a la constatació d'un òrgan de control extern a Catalunya. Pel que fa a la percepció ciutadana, el baròmetre 2012 del Centre d'Estudis d'Opinió a la pregunta o constata que gairebé el 90% dels catalans creu que els organismes públics oculten informació als ciutadans sempre o habitualment. I pel que fa a l'òrgan de control externs, la Sindicatura de Greuges, en el seu informe extraordinari de l'any 2012 dedicat precisament al dret d'accés a la informació pública, literalment copsa una certa resistència de les nostres administracions a l'hora de facilitar l'accés a qui ho demana i de difondre informació de manera entenedora. Juntament amb aquestes dades, també m'agradaria citar alguns exemples pràctics que es produeixen o que
de alguna manera ilustran la dificultad de acceder a ciertas informaciones. Ahí mateix, el Govern de la Generalitat declaraba o feia palès l'impuls que s'està donant al avantprojecte de llei de governs locals. Doncs bé, és un avantprojecte que està impulsant el Departament de Governació de la Generalitat. Doncs aquesta iniciativa normativa que en el text de l'avantprojecte que s'ha pogut conèixer o que hem pogut conèixer alguns reconeix la importància i la transcendència que per a la ciutadania tindrà directament moltes de les seves prescripcions, aquest text no serà objecte o ha estat vetat al tràmit d'informació pública. Acords de govern de la Generalitat. No tots els acords de govern de la Generalitat són publicats de manera regular, tot i el mandat de l'article 68.5 de l'Estatut d'Autonomia. I alguns no ho són en àmbits especialment sensibles pel que fa al coneixement o a l'adopció de decisions d'importància, sobretot, per exemple, pels fons públics. Els acords de govern sobre l'autorització prèvia per atorgar subvencions directes que ultrapassin els 300.000 euros difícilment els veuran vostès publicats en els acords de govern que es fan públics cada dimarts. En matèria de personal, en acords que han afectat en matèria de personal, també hi ha hagut, a vegades, mancances. Pel que fa al món local, la subjecció al tràmit d'informació pública d'ordenances i reglaments, la nostra institució ha pogut constatar massa sovint doncs la dificultat que hi ha per accedir al text del projecte o al text aprovat inicialment i encara menys, naturalment, a la informació que l'acompanya. També pot posar com a exemple la resistència del govern de l'Estat, en aquest cas constatat per l'economista Germà Bel i el senyor Xavier Fageda en una obra titulada Aeroports i Poder, publicada, editada l'any 2010, en el que es lamentaven de la resistència del govern de l'Estat a facilitar dades d'explotació individualitzada dels aeroports gestionats per AENA. I sense anar més lluny, també podria citar doncs les dificultats que hi ha encara avui per conèixer quina és la comptabilitat de molts dels partits polítics del nostre país. Cal, doncs, un canvi de rumb, unes noves regles de joc, un nou règim jurídic. I en aquest moment han coincidit en el nostre entorn, tant a nivell de l'Estat com a nivell de Catalunya, dues iniciatives legislatives per tirar endavant una nova normativa que reconegui el dret d'accés a la informació i reguli la transparència. El que passa és que hem de reconèixer també que segurament l'impuls d'aquestes iniciatives no és del tot sincer o vocacional, sinó que ha vingut condicionat per tres factors. D'una banda, la importància i la gravetat de la conjuntura. En segon lloc, pel context jurídic internacional, i en darrer terme per la influència que han tingut determinades ONGs actives en la matèria. Pel que fa al primer, sens dubte, no serem un cas estrany en dret comparat. Els principals avenços en els estats que ja tenen tradició amb la regulació del dret d'accés a la informació s'han produït precisament coincidint amb etapes convulses, ja sigui de greu crisi econòmica, ja sigui de corrupció. Pel que fa al context jurídic internacional, em sembla que abans l'Enric n'ha fet referència, el nostre estàndard jurídic sobre la matèria no resisteix cap comparació amb l'estàndard internacional, sobretot si tenim en compte el conveni del Consell d'Europa número 205 de l'any 2009, que si bé encara no està en vigor, també paradoxalment sovint és el que han o en el que s'han recolzat els projectes que avui tenim en tràmit, tant a l'Estat com a nivell de Catalunya, per justificar bona part dels seus continguts. Ens toca plantejar-nos a què doncs s'ha d'enfrontar el nostre legislador, el legislador en general, a l'hora d'abordar la regulació d'aquesta matèria. Perquè es trobarà amb prejudicis
i amb per anys. Prejudicis que haurà de superar i per anys que haurà d'evitar. Per prejudicis, entesos com a arguments que normalment o que habitualment es posen sobre la taula per justificar la manca de transparència o l'opacitat, permetin-me que els citi els següents. En primer lloc, que el secret protegeix els funcionaris de pressions indegudes. S'argumenta que una informació obtinguda prematurament pot ser utilitzada per obtenir avantatges i comprometre la imparcialitat de les decisions. Fals. Ans al contrari, és l'opacitat la que pot afavorir més fàcilment influències indegudes. I de fet, per tranquil·litzar els qui puguin ser partidaris d'aquest argument, la protecció del procés de presa de decisions és precisament, o ha de ser, en tota llei, en tota bona llei d'accés a la informació, una de les excepcions o limitacions legalment previstes. Un altre prejudici. La transparència és molesta. També hem de rebutjar-lo. És cert que ningú no és perfecte i que la transparència doncs fa més visibles les nostres febleses. Però això ens ha de fer pensar que té un efecte positiu de primer ordre, que és el que ens fa que siguem més disciplinats. Gràficament, hi ha hagut autors que s'hi han referit en aquest tema, citant com dient que quan som observats de més a prop, millor ens comportem, o un jutge de la Cort Suprema dels Estats Units, al qui se li atribueix la frase de que la llum del sol és el millor desinfectant. Tot això al·ludeix a la mateixa idea, sens dubte no qüestionable, que és l'efecte disciplinador que té el saber que un ha de ser observat i que pot ser observat des de la perspectiva d'una gestió pública que respecti el principi de retiment de comptes, que, no oblidem, és un principi que està entre els de la tradició democràtica europea ja des de la proclamació de la Declaració dels Drets de l'Home i Ciutadà de l'any 1798. Un altre prejudici. La transparència comporta costos inassumibles i compromet l'eficàcia dels serveis afegint noves càrregues administratives i de gestió. Fals. Ans al contrari, l'efecte del disciplinador del que els acabo de parlar, el que farà previsiblement, per exemple, és que hi hagi més exigència en el retiment de comptes i millorarà. Els eventuals augments que efectivament puguin produir-se de sol·licituds per la ciutadania per accedir a informació es veuran compensats amb la progressiva publicitat activa a què les normes de transparència obligaran. Un nou parany. Massa informació, abans ho ha citat l'Enric en la seva intervenció, massa informació pot confondre a una massa de destinataris acrítics. Fals també, ja n'hi ha prou. Cal creure en la maduresa de la nostra ciutadania. I és més, fins i tot, la transparència pot arribar a tenir un efecte pedagògic perquè pot contribuir a que la gent comprengui com són de complexos el govern i la gestió públiques. Certament no podrem evitar que es produeixi la figura o que aparegui la figura del anomenat curiós administratiu, però això, sens dubte, és inherent al sistema i s'hi ha de comptar. Finalment, a vegades també s'ha atribuït que la transparència pot representar un risc per a la seguretat dels empleats públics, sobretot pensant en aquells casos en què la norma obligui a certa revelació d'informació, per exemple, com són les retribucions. En canvi, aquí, en dret comparat, l'experiència, absolutament cap experiència comparada, avala aquest temor. Per anys sobre la transparència. En primer lloc, el risc de que s'acabi per banalitzar el concepte o la idea. Darrerament estem sentint parlar molt, tothom, o està en boca de tothom, fer ús de l'expressió transparència. Però, efectivament, si la desgastem,
per entendre que és una moda passatgera, es corre el risc de que al final ningú no hi cregui de debò amb la transparència. La transparència, efectivament, no és un fi en si mateix. L'antecedent, hem dit, és el dret a saber. I el que està en joc quan parlem de transparència és precisament la manera en què es condueix el govern de les institucions. Perquè tant impacta, o és molt important l'impacte que té en la societat, no només el que es fa amb una política pública, sinó com es fa, amb quina qualitat es fa. I aquí és on juga la idea de la transparència. Tampoc no hem de caure en un altre parany, que és el voler regular conjuntament la transparència amb les anomenades mesures de bon govern. I aquí he de dir que lamentablement el projecte de llei de l'Estat sembla que està amb això. I fixin-se que hi ha arguments, o bàsicament arguments de naturalesa, ja d'utilitat i de per dir-ho d'una manera de tècnica jurídica, que és no barrejar les coses. Entre altres coses perquè les mesures de bon govern, la part disciplinària, etc., tot conté, té un àmbit subjectiu d'aplicació diferenciat del que s'adreça a la normativa d'accés a la informació i de transparència. I en dret comparat, les lleis de transparència o d'accés a la informació tenen clarament un objecte molt definit. Per tant, aquest és un parany en el que caldria, i crec que aquí, almenys si més no, pel que fa a la iniciativa que es du a terme al nostre Parlament, es podria evitar d'incórrer. Un altre important perquè fa l'objecte de l'accés, del dret d'accés. Un altre parany és considerar que la informació només és aquella que contenen els documents materialitzats en un suport ja disponible per l'administració o pel poder públic obligat per la llei de transparència. Però ens hem de preguntar, i què succeeix si per facilitar determinada informació pública cal una tasca prèvia de cerca o de creuament de dades? Perquè aquí el projecte de llei de l'Estat introdueix una noció, certament un concepte jurídic indeterminat, com és el de la reelaboració d'informació. No dona cap definició autèntica al projecte sobre què s'entén per reelaboració, i el que podria succeir és que sota aquesta noció, efectivament, es pugui estar pensant d'excloure de l'accés a la informació pública aquelles informacions que no estan ja en safata preparades per a ser servides. I això, evidentment, seria motiu d'una greu frustració d'una norma com la que ens ocupa. Un altre parany seria considerar, aquest és un clàssic, que la informació o l'accés a la informació pública pot ser emprada o utilitzada per envair la privacitat de les persones. Naturalment, no és cap cosa insòlita, tota la normativa d'accés a la informació, una de les principals limitacions, però una més, no millor o de més rang que unes altres, és la normativa de protecció de les dades de caràcter personal. Però fixa't que el propi supervisor europeu de protecció de dades ha advertit que la normativa de protecció de dades ha de ser un suport actiu i no pas un impediment o un obstacle per sistemàticament negar l'accés a la informació pública i, per tant, la legitimació i la realització d'interessos públics igualment de legítims que pugui ser la privacitat. Un altre parany és considerar que les limitacions del dret d'accés a la informació, les anomenades limitacions o excepcions legals, ho són de manera permanent, ho són per sempre. En canvi, aquí s'ha de dir que la limitació inherent o implícita ha de ser només temporal, de tal manera que només ha de subsistir mentre duri l'interès públic que es pretén protegir precisament en l'excepció. I a més, l'accés a la informació també podrà produir-se parcialment quan part de la informació estigui afectada per una de les limitacions legals. També m'agradaria citar com a parany, també n'ha fet referència a l'Enric en la seva intervenció, és considerar que l'única solució possible al silenci administratiu és el silenci negatiu. Bé, doncs aquí se m'acuden diversos arguments per no acceptar aquesta tesi. També a vegades s'ha sentit que no hi ha cap ordenament jurídic ni cap norma positiva que aculli el silenci positiu en aquesta matèria, però jo simplement els citaré la pròpia eina Barresa, que ja està en vigor
efectivamente, en regular el derecho de acceso a la información, preveu silencio administrativo positivo. También, comparadamente, también tenemos alguna ley de algún otro estado que reconeix esta posibilidad. Y dins de casa nuestra, la propia normativa de régimen local, pel que fa a l'accés a la informació dels electes locals, preveu un règim de silenci administratiu positiu. Finalment, tampoc m'agradaria no deixar de fer una referència en matèria dels paranys que cal evitar en regular l'accés a la informació, a considerar que les normes tècniques de classificació i gestió d'arxius i documents pot condicionar el règim material del dret d'accés a la informació. A ningú no se li escapa la importància que tindrà la normativa arxivística en la bona gestió de la informació pública i per la seva facilitació i la seva integració que ha de tenir i necessària coherència amb la normativa d'accés a la informació. Però aquesta no ha de ser un impediment i el règim substantiu vindrà determinat per la normativa d'accés a informació i no pas condicionada o no hauria de venir pas condicionada per la normativa arxivística. Com s'arriba o com s'ha d'arribar a la cultura, a la nova cultura de la transparència? Una condició necessària, sens dubte, serà la llei, una norma amb rang legal que, per cert, arribarà i arribarà per quedar-se. Podrà patir modificacions en el temps, però és una normativa, no ens enganyem, que quan arribi ja passarà a formar part de la nostra cultura administrativa. Però, evidentment, la llei no és condició suficient. Cap norma, en realitat, acostuma a ser-ho, ni potencialment per si mateixa és apta per transformar la realitat. I aquí cobraran importància dos factors fonamentals. Un serà la implementació i la tutela, o els mecanismes de tutela i garantia del dret d'accés a la informació, i l'altre serà el de la necessària conscienciació de la ciutadania de que està empoderada per una nova norma que li empararà i sobretot també per la necessària implicació de tots nosaltres, dels servidors públics, que haurem de fer-nos a la idea i acostumar-nos i en aquest sentit ser col·laboratius amb la ciutadania per l'exercici del seu dret. Pel que fa a la importància dels mecanismes de tutela, evidentment la millor opció naturalment és l'assistència a un organisme de caràcter independent. L'Estat, el projecte de llei de l'Estat, el que fa, o almenys fins ara el text tal com s'ha conegut i com encara està en tràmit en el Congrés dels Diputats, confiarà aquesta tasca a l'Agència d'Avaluació de Polítiques Públiques i Qualitat dels Serveis, una agència a la que ja existent, tot això és justificat naturalment per la situació de greu crisi econòmica i de no generar noves càrregues administratives i pressupostàries, aquesta agència se li afegirà la tasca de ser el qui vetlla per la transparència. Naturalment, per la seva inscripció orgànica, doncs més d'un es qüestiona quina sigui la veritable independència de la mateixa. I el mecanisme, recordin que tal com està configurat en el projecte de llei de transparència i accés a la informació i bon govern de l'Estat, consisteix, el mecanisme de tutela consisteix en l'anomenat fer ús dels tribunals administratius, és a dir, substituir els recursos administratius ordinaris per la via de l'article 107 de la llei 30/92 per un òrgan col·legiat alternatiu que és el que coneix i que pot, per tant, amb força executiva, donar la darrera paraula de l'administració. En el cas de l'Estat, com que la llei preveu que les decisions dels poders públics davant les sol·licituds d'accés a la informació, esgotin la via administrativa, només queda, abans d'acudir als tribunals, naturalment és el recurs potestatiu de reposició i, per tant, el que farà aquesta agència és substituir potestativament a qui vulgui la possibilitat d'acudir i substituir aquest recurs potestatiu de reposició. I permetin-me no acabar sense abans precisar una matisació de que el posicionament de l'Oficina Antifrau de Catalunya en relació amb aquesta matèria, del que jo aquí només n'he fet per raons de temps un breu esbós, es troba recollit en un informe que acabem de fer públic des del passat mes de febrer, està disponible en el nostre web corporatiu, que és www.antifrau.cat,
que es titula Dret d'accés a la informació pública i transferència, i per aquells de vostès que puguin tenir interès en conèixer i en desenvolupar molta més profunditat aquestes nocions i aquestes idees, doncs poden adreçar-s'hi. Gràcies per l'atenció. Sigui intervenció, com era d'esperar, de l'Òscar Roca, obrint ara un temps de diàleg, de col·loqui. Poden ser preguntes, poden ser comentaris, poden ser observacions, no cal més que aixecar el braç i donar ús de la paraula. Qui vol intervenir? Mira, que s'ha de tancar el gel. A mi, per fer una mica de temps, em recordava, tu, que estem parlant una anècdota ja de fa molts anys. Jo vaig venir a ocupar un càrrec de responsabilitat a la Generalitat de Catalunya al mes de juliol del 83, per tant, ja ha plogut, no? I vaig tenir la gran sort, des de bon començament, de caure al costat de persones que jo personalment considero insignes. Ara en aquest moment parlo de dues, però podia parlar de més, de tres parlo, no? Una, el conseller Agustí Bassols, una altra, la Núria de Gispert, que va ser primer company i després secretari general d'aquest departament, i una altra, el president Pujol. I l'Agustí Bassols, en una ocasió que es plantejaven ja coses d'aquest tipus, ell de forma col·loquial em deia un dia: Javier, nosaltres tenim la sort de que no només hem de donar comptes a Déu i a la història, és que venim, ho ha dit molt bé l'Òscar Roca, d'una època en què de vegades ni a la història, només a Déu es pensava donar comptes. Per tant, la meva intervenció, que no és una pregunta ni un comentari, és que en el món que visquem, al meu entendre, al meu criteri, corren el perill de que el pragmatisme, vull dir, la utilitat de les coses, ens domini. És cert que hem de pensar en la utilitat de les coses. Jo mateix abans he parlat de com la transparència és una eina perquè els països progressin més, perquè reforcen, ho ha dit, els dos interessos, de forma important, la bona governança, la participació i, per tant, la consecució d'uns resultats més adients. Però jo em permeto, en aquesta reflexió, i després si cal parlem, anar més enllà. En la línia de la primera fase, de la primera frase, perdó, del primer paràgraf que titula la conferència d'avui, i és ètica i política. Un dels grans fracassos, al meu entendre, que hem tingut a la política en aquesta espècie de degradació, que com ha dit l'Enric, no és només una percepció, sinó que és una percepció de quelcom real, de quelcom que de veritat s'ha degradat, és que de vegades s'ha pensat massa en la utilitat i no tant en l'ètica. I com d'alguna manera, només d'alguna manera, tots aquests fangs provenen d'unes concepcions que comportaven límits poc clars en el finançament dels partits polítics, perquè els mitjans d'alguna manera justificaven la finalitat d'un més gran servei al país, a la ciutadania, i aquelles idees que eren perfectament defensables, com a partir d'aquí arribem on arribem. Al final el que n'hi ha és un criteri polític que òbviament s'ha de plasmar en la llei i després en l'activitat quotidiana. Dit això, no sé, què penseu i què voleu dir? Mira, aquí ja hem provocat alguna intervenció, aquí a l'esquerra. Si voleu apropar el micròfon, si us plau, ja ho tens. Vinga. No se sent bé. Hola, buenas tardes. Bueno, muchísimas gracias por dar la oportunidad de debatir un tema tan de actualidad, tristemente, pero tan de actualidad, ¿no? Como es la corrupción y la transparencia. Creo que tenemos muchas medidas pendientes en la lucha contra la corrupción, pero sin duda una de ellas... apúrpate el micro. Creo que tenemos muchas medidas pendientes en la lucha contra la corrupción y una de ellas es sin duda aprobar un instrumento jurídico como es la ley de la transparencia, que va a permitir generar, espero que una nueva ética y confianza pues en el modelo democrático, en la línea que decían. Pero no voy a elaborar ni vamos a discutir sobre el discurso, sino que quiero hacer cuatro preguntas muy concretas sobre el tema. La primera, ¿qué opinan sobre la inclusión de los partidos políticos en la ley de transparencia y de los sindicatos? La segunda es, creo que se ha discutido también la posibilidad de incluir plazos en las soluciones, en las peticiones que realicen los ciudadanos sobre información,
de la Administración y de otros entes con relevancia política, y creo que también sería interesante, no solamente ser sancionativo, sino incluir plazos. Creo que los plazos serían también una buena medida para luchar contra la corrupción, y qué mejor ejemplo que en esta faceta de dar transparencia a la actividad de la Administración se incorporen. En tercer lugar, ¿qué opinan sobre, por ejemplo, una propuesta que se ha hecho de control de ese acceso a la información, que sea a través de la Agencia de Protección de Datos, poniéndolo en relación con la protección de datos que se está realizando a nivel general, no para la información de la Administración y esos órganos constitucionales con relevancia? Es una propuesta que se ha hecho a la Comisión del Parlamento. Y por último, y este es un poco más valoración, creo que ante el peligro de una avalancha de información, ¿no?, que puede bloquear al ciudadano y a las organizaciones, que es difícil porque somos ya unos ciudadanos responsables y organizados, bastante organizados, ¿no? Yo creo que sí es importante que la información se preste con veracidad, que además la información se organice y se preste de forma comprensible. Y eso es fundamental en la Ley de Protección de Datos, son principios esenciales para garantizar los datos, ¿no? Y creo que también esos principios deberían hacerse trasladarse. De no trasladarse, creo que eso supone depositar en los ciudadanos, en los periodistas, en las organizaciones de todo tipo, ciudadanas que hoy proliferan, una obligación de organizar la información para que sea conocida. Sensibilizar, crear ética y crear confianza va a depender también de eso, de que se organice y la información sea comprensible. Porque ahora ni hay información y la poca que hay no es comprensible, varía cada año o cada minuto que se mira en Internet. Entonces creo que esa es una garantía que debe incorporarse. Esas son mis cuatro preguntas concretas. Gracias. Aviam, no sé, de tot no hi entenc i no, me sembla que de tot no et puc respondre, però d'alguna part sí i tinc opinió i te la vull donar, no? La primera que he apuntat és si caldria incloure partits i sindicats a la llei de transparència. Sé que el que vaig a dir potser no és políticament correcte pels moments que viu el país, eh? Jo segurament penso que no, segurament penso que no. Que acabaran posant-los-hi, sí, perquè tot ens hi porta. Però em penso que la llei hauria hagut de ser sobre l'administració, la transparència de l'administració. El meu discurs anava per aquí, que potser la llei de partits ha de parlar de la transparència dels partits? Segur. És a dir, no estic dient que partits i sindicats no hagin de ser transparents. No m'entengueu malament, no estic dient això. Estic dient que la llei, jo l'entenia com llei de la transparència de l'administració, i per tant no sé si és el lloc, però ja és una qüestió, si voleu, és un matís de jurídic, vale? Vull dir, sí a la transparència sobre partits i sobre sindicats, per això, sí. No sé si el lloc és aquesta llei o havia de ser una altra llei, vale? Sobre el tema de si el perill d'aquest excés d'informació, que no sé si no vol dir que se m'hagués interpretat malament en la meva intervenció, el que és evident, vull dir, intervinc per donar-te la raó, és a dir, davant del perill de l'avalanxa de l'accés d'informació, el que necessitem és que la informació evidentment se'ns presenti de manera intel·ligible, evidentment, el que passa que jo citava un article d'Inerarity que penso que afegeix a aquest plantejament que podem compartir que, a més de demanar que sigui intel·ligible, segurament hi ha camí, hi ha espai per uns professionals com són, per exemple, els del periodisme, perquè ens hi ajudin. No dic perquè facin la feina i m'interpretin les dades, no estic dient això, perquè ens hi ajudin en tot cas. L'altra part no sé... Només, a veure, la primera cosa que a mi m'agradaria recordar és que, clar, estem parlant en certa manera una mica sobre l'aire, perquè la normativa no sabem com quedarà. Precisament en el Congrés dels Diputats estan debatent l'àmbit, o s'ha estat debatent fins fa ben poc, quin era l'àmbit d'aplicació subjectiva de la norma. Pel que fa al nostre Parlament, encara pitjor. No ho he dit abans, però
és un, també un dels exemples de la manca de transparència. Pensin vostès que el text sobre el que està treballant la ponència conjunta no és conegut de ningú. Per tant, és difícil fer cap mena d'especulació al respecte. No és conegut de ningú. Bé. Disculpa, hem tingut aquí una pèrdua molt important en l'Antonio Bayona, perquè del document base l'autor és l'Antonio Bayona, per tant, ens ho hem perdut. Precisament per això, el director, hagués estat molt, molt interessant poder comptar amb la seva presència avui aquí i que ens hagués il·lustrat una mica al respecte. Bé, pel que fa també al tema, evidentment, llavors es planteja fins on arriba l'àmbit d'aplicació subjectiva, partits polítics, sindicats, bé, almenys entès que estem parlant d'entitats que no són poders públics en si mateixos, tot i el importantíssim paper que tenen en el nostre sistema jurídic constitucional, derivat de pel propi mandat de la Constitució. I el que no hi ha dubte és que aquestes institucions són perceptores de fons públics en bona part de la seva finançació. I per això és segurament una de les justificacions de que es consideri seriosament la seva inclusió com a subjectes obligats de la llei d'accés a la informació. Pel que fa a l'altra observació sobre els terminis, naturalment totes les lleis que coneguem i els projectes i tots els textos contenen prescripcions sobre els terminis de resolució davant les sol·licituds d'accés. I amb això no ens hauríem de preocupar massa perquè 5 dies amunt, 10 dies amunt, 10 dies avall, els terminis són relativament curts per resolució. El termini mitjà, per exemple, en les normes d'accés a la informació a Europa potser es troba entre 15-20 dies i, per tant, doncs, per aquí anirà també les nostres normes i no crec que amb això sigui cap sorpresa. Pel que fa a la protecció de dades, bé, no sé si he entès ben bé quin era el plantejament, però ens succeeix el mateix també. Haurem d'esperar quin tractament fa. El que sí que hem pogut comprovar és que l'avantprojecte de llei estatal dona o sembla donar un tractament privilegiat a una excepció. Jo he dit que és una excepció més, igual com és la protecció de la seguretat pública, de la instrucció de processos investigadors, de la investigació penal, etc. Una més. El que passa que aquí, amb la protecció de dades, tindrem, hi ha el hàndicap de que constitucionalment ha estat reconegut, tot i que directament no dimana l'article 18 de la Constitució, però la jurisprudència constitucional li ha reconegut la categoria de dret, d'un autèntic dret fonamental. I per tant, davant la situació que el dret d'accés a la informació res no apunta a que sigui reconegut amb aquesta naturalesa, res no apunta, tot i que els experts i tota la gent que ha anat desfilant pels treballs parlamentaris, una bona majoria de la doctrina s'ha pronunciat sobre la necessitat de reconèixer el caràcter de dret fonamental, no serà així el nostre. Llavors, aquí un dels principals problemes és quan s'hagin de ponderar en cada cas, en cada sol·licitud concreta d'accés a la informació, s'hagi de ponderar els interessos en joc, privacitat o dades de caràcter personal i accés a la informació pública, doncs realment l'exercici haurà de ser un exercici complex i que podria venir en certa manera condicionat per aquest diferent rang de reconeixement dels drets en joc. Per la darrera cosa ja ha contestat el Xavier. Alguna intervenció més? Sí, aquí hi ha. Sí, per el micròfon. Bona tarda. Només una pregunta. La llei de transparència del govern central, el projecte, preveu per una banda el silenci negatiu, per altra banda un recurs potestatiu amb l'organisme aquest central depenent de la pròpia administració central i després la judicialització a través de la jurisdicció contenciosa administrativa. Si tot això ho sumem, per exemple, a l'increment de les taxes judicials, no és una perversió del sistema enfront del ciutadà que l'obligui, en el fons, a fer l'esforç per intentar conèixer, encara que sigui una partida pressupostària d'un consorci sanitari o la distribució d'un informe que hagi fet per un ajuntament? I com es resol això amb dret comparat? Bé, d'alguna manera el que en dret comparat s'afavoreix és que existeixi una instància prejudicial
per tant, administrativa en realitat, però que estigui dotada de certes garanties d'independència, d'imparcialitat. L'automatisme propi dels recursos administratius sabem que per tradició i per experiència, bàsicament ja per estadística, doncs tendeix doncs, a confirmar les resolucions inicials. En el cas del nostre dret, del que estem considerant avui, doncs seria doncs, denegar l'accés a la informació. Si s'interposa un organisme independent, amb garanties d'independència, d'imparcialitat, doncs podem evitar precisament a abocar a la gent a l'últim recurs, que és anar a la jurisdicció. Efectivament, amb els inconvenients de temps, ara ja de taxes, de complexitat, etc. Per tant, la possibilitat doncs, d'interposar aquest organisme independent dins de la pròpia administració, és a dir, dins del sistema de resolució administrativa, al qui se li atorga, per dir-ho d'alguna manera, la darrera paraula de l'administració, ha de afavorir el risc o evitar el risc al que vostè acaba de fer referència. Òscar, em permets un comentari? Jo he estat, suposo que ho sabeu, el primer director de l'Agència de Protecció de Dades de Catalunya, ara es diu Autoritat de Protecció de Dades. Llavors, es pot produir un mecanisme que és curiós, no?, i que hem de tenir en compte. Efectivament, aquesta autoritat independent resol com ho ha de resoldre, de conformitat al dret i de conformitat a la seva independència i de conformitat als interessos que el propi ordenament jurídic proposa. Ara, el que sí que et puc garantir és que automàticament qui recorreix a l'àmbit judicial és l'administració. Aquell que fa el recurs no li costa esforç, no es juga a calés, ho dic com a responsable que sóc de l'administració. Per tant, hem de cercar algun tipus de mecanisme que l'administració tingui algun cost, i més que l'administració, la persona concreta. Vull dir, fins ara, i jo he patit en les meves pròpies cars, quan l'administració recorreix, escolta, pot anar al Suprem, i si hi ha un tribunal a Rússia, també n'hi ha el tribunal a Rússia, perquè ni es juga els calés, ni es juga el mèrit, ni figura el nom de la persona que ho ha fet, perquè figura el càrrec. Per tant, ja podem comptar, jo ja t'he dit des d'aquí, que si aquest és el mecanisme, l'autoritat farà el que ha de fer i automàticament l'òrgan corresponent de l'administració recorrerà davant de la justícia ordinària competent. Per tant, s'hauria de cercar algun mecanisme perquè, si no, formalment tot estarà perfecte, però la meva experiència, i em podria sentir ara mateix de l'Oscar Roca que estic totalment equivocat, la meva experiència em diu que ho tindrem malament. Bé, torno a repetir, dependrà de com ho acabi regulant això la llei, perquè si succeeix com amb el cas de l'òrgan administratiu de recursos contractuals en què reserva l'administració la possibilitat de recórrer el que teòricament és una decisió d'ella mateixa, doncs sí, però si això no es preveu, doncs la darrera paraula la tindrà aquest tribunal administratiu independent i evitaria aquesta solució. M'agradaria moltíssim que fos així. Més intervencions. Aquí a la dreta, en la segona filera o tercera. Yo quería preguntar, él ha dicho, contestando a las preguntas que se han formulado, que bueno, que aunque él cree que sí, que a lo mejor sí está bien que haya una ley de transparencia para la administración y otra para los partidos políticos. Pero yo cuando estudié, lo que a mí me explicaron es que la administración es el brazo ejecutivo del el que de hecho hace lo que ordena el ejecutivo arriba. Entonces yo creo que es más adecuado que una misma ley regule de arriba abajo la responsabilidad de los partidos políticos, de las administraciones que dependen de ellos y le obliga a una transparencia. Y luego, respecto de la forma de hacer las leyes, ¿cómo puede ser que, opino yo, haga la ley el mismo que se la tiene que aplicar? Si la administración es el último que saca la mano, que sale del partido político, ¿cómo son ellos mismos quienes hacen esa ley? ¿No deberíamos hacer de modo y manera, como ellos dicen, que sean personas independientes y de alta cualificación y a poder ser que no tengan nada que ver con los partidos políticos
quienes hiciesen esa ley? ¿Y por qué? ¿Qué opinan ustedes de que todavía no tengamos una Fiscalía Europea Anticorrupción? Habida cuenta la grave crisis que tenemos, y que no es de España, sino que ya sabemos que es de toda Europa y de Occidente. ¿Qué opinan ustedes? Yo una mica he contestat abans. Jo em permeto fer un comentari. Jo no sóc savi d'això, sóc un opinador més, com vostès. Per tant, a veure, la primera és que hem de diferenciar molt bé el que és l'administració i els partits polítics. Vull dir, des d'un punt de vista formal i des d'un punt de vista jurídic, no n'hi ha cap vinculació entre el partit polític i l'administració. L'administració depèn del govern, i des d'aquesta perspectiva és evident que la formació del govern està totalment sustentada per les decisions del partit polític que ha guanyat les eleccions, però òbviament, encara que el govern prengui decisions, quan pren decisions és el govern, no pas el partit polític, i s'ha de diferenciar. I les comptes, i les persones, i les personalitats del cens són personalitats diferenciades. Una altra cosa és que és veritat que hi ha un problema que no hem estat capaços de resoldre bé, perquè és molt difícil de resoldre bé, i aquí ve tot el que parlava l'Enric al principi des d'un punt de vista d'aprofundir i repensar la democràcia. I és que en el moment que el partit polític és el que determina el govern, és el que si té majoria absoluta té el Parlament, i per tant és el que fa el projecte de llei com a govern i és el que ho aprova com a partit polític dominant en el Parlament, una mica passa el que vostè i jo diem en castellà: Juan Palomo, yo me lo guiso y yo me lo como. I això és veritat, això comporta uns dèficits de control democràtic que hem de tenir en compte. Ara, jo també coincideixo amb l'Enric, el que seria perillosíssim és confiar en persones independents totalment com a control de la qualitat democràtica o com a iniciadors del procés legislatiu. Això, la fórmula és la que sigui, però els controladors de veritat no poden ser, al meu criteri, més que dos. Un són els representants del poble, potser que li diguin d'una altra manera, no sé com, amb aquestes reformes, repensaments que ens facin més forts, però que actuen en la nostra representació, i un altre és el poder judicial. Òbviament pot haver-hi, per assumptes concrets, autoritats administratives independents, com pot ser les agències de qualificació, les agències de control. Abans hem parlat de l'autoritat de protecció de dades, i hem exercit amb independència i ens ha costat alguns disgustos, i ho dic per experiència pròpia, però des d'un punt de vista final, al meu entendre, no podem delegar en ningú, perquè seria una delegació immoral. El control és nostre. No sé què opinia, Òscar. Bé, per principi estic d'acord. El que passa és que amb aquest, diguéssim, amb el dret d'accés a la informació, amb la transparència en definitiva, doncs estem parlant de com, insisteixo, com s'exerceix o com es controla l'exercici dels mecanismes o dels ressorts de poder. I llavors, doncs, si podem evitar mitjançant mecanismes interns evitar i donar satisfacció a un dret, doncs millor que millor. Estic d'acord, jo parlava simplement del control últim. Aquestes agències han d'existir, el control de la legalitat, qui l'aprova, i el control finalment de qui la modifica són els representants del poble. Més intervencions, no sé si queda alguna. La meva vista ja és una vista de 67 anys, i va com va. Bé, doncs aleshores donaré amb unes breus paraules per tancada aquest acte. Torno al començament. Gràcies, moltíssimes gràcies als participants. Gràcies a l'agència antifrau, a l'oficina, no és l'agència, l'oficina antifrau, jo m'imaginava a la meva agència, l'oficina antifrau de Catalunya. Aquí tenim també una estructura intermitja entre el poder polític i el poder judicial,
que jo crec que és un gran invent, entre cometes, lo d'invent, i que està fent una gran funció. I gràcies a totes i a tots vosaltres. Torno al principi. Necessitem més crítiques vostres. Ens van bé els aplaudiments, però necessitem més crítiques per millorar. Estem al vostre servei. Moltes gràcies.